Els Palaus Nadal i del Marquès de Lió, situats un al costat de l'altre al carrer Moncada, allotjaran d'aquí un any al Museu de les Cultures del Món. Aquest espai, unificat en un de sol, es convertirà en una exposició permanent, formada per un total de 550 peces d'arreu del món, procedents de les col·leccions no europees del Museu Etnològic de Barcelona i de la Fundació Folk, entre d'altres. L'objectiu és clar. Aquest viatge pel món per mitjà de l'art, o viatge per l'art, viatge a l'art per mitjà del món, no? Que és la idea una mica que subjau en tota la proposta, en aquesta nova, inèdita, insisteixo, proposta museogràfica. Si nosaltres volem que Barcelona sigui una capital, també una capital cultural, hem de vestir aquells equipaments que ens donen aquest caràcter. No és proclamant-ho que se'ns reconeixerà que som capital, sinó és actuant. Aquestes són unes col·leccions, les pròpies del Museu Etnològic, les de la col·lecció Folk, les de la col·lecció Duran Vall-llosera, les de la col·lecció Clos, són peces de primer nivell. I em sembla que també això és molt important per poder-les obrir i donar al públic. El viatge en el temps i en l'espai pels continents, a través de l'art i la cultura, començarà a la planta baixa, amb l'espai dedicat a l'Àfrica. A la primera planta hi haurà les àrees dels continents d'Oceania i d'Àsia i més amunt l'exposició es complementarà amb tres sales dedicades al Japó, Xina i Corea, deixant pel final del recorregut l'espai de l'Amèrica precolombina. A més d'aquesta gran exposició permanent, n'hi haurà de temporals i de complementàries que donaran dinamisme al nou museu. A partir d'aquest dilluns, el web del Museu de les Cultures del Món ja està en marxa. En ell hi podreu veure en detall les obres més destacades, així com informació actualitzada sobre el naixement d'aquest gran projecte cultural de ciutat.